Molt bona tarda, benvinguts a l'Àlbum d'Or, una altra vegada. Avui, mirat per 47.000 espectadors, en aquell partit hi havia 45.000 espectadors, i aquí tenim l'anècdota del partit. Aquest conill de color blanc amb les franges, una passada cap a Pierre, i Albert Ferrer molt bé, es creua el davanter bètic i recupera la pilota. És Miquel Àngel Nadal, que fa una passada llarga, intentava fer una passada llarga, recupera la pilota Alexis, Alexis que busca el xut amb la dreta, xuta fora la pilota, que se'n va fora. Entre Roger i Sergi li fan falta el primer cop de cap, la segona aproximació, molt perill del Betis. La primera jugada de perill del Barça, Figo, que centra amb la cama dreta, arriba Roger, creua la pilota i gol, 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 arriba el primer gol del partit. Arriba el primer gol del partit, al minut 7, Roger perfectament ha aprofitat una centrada de Figo per la banda dreta de l'atac del Barça i el porter Haro, que estirava els peus del jugador de Sabadell i molt bé creua Roger. Aquí veiem la jugada repetida, perfecta Figo, Juan Carlos Moreno, que deixava passar la pilota, i Roger arribant des del darrere a la banda esquerra, aquí ho veiem, amb la cama esquerra perfecta, que creua la pilota, i el porter Haro, que no pot fer res per aturar el xut de Roger. 1-0 favorable al Barça, minut 8 de partit, Betis 0, Futbol Club Barcelona 1. Segueix jugant el Barça, a la banda esquerra, Juan Carlos Moreno, que intenta sortir del marcatge d'Estòsic. Finalment, la jugada repetida, com Sergi Nadal pressionaven Canyes, Canyes que s'intentava internar a l'àrea, i entre tots els jugadors que el pressionaven, i Físic que busca el xut amb la cama dreta, xuta molt bé Miquel Àngel Nadal davant de la pilota, recupera la pilota el Barça, aquest és Figo, Figo que intentarà muntar el contraatac, fa una passada perfecta a l'esquerra per Roger, Roger que pot fer la centrada al punt de penal, intentava, aquest és Pierre que intentava fer la passada en profunditat, recupera Canyes, la centrada al punt de penal, intenta arribar Alfonso, finalment la defensa del Barça refusa el perill. Aquest era Alfonso, al centre, a la frontal de l'àrea, finta pressió del Betis, moments de molta pressió. Aquí veiem una altra jugada de perill del Betis. Aquest és Canyes, intentava la passada en mitat per Juan Carlos Moreno. Juan Carlos Moreno, que passa al centre cap a Figo, cop d'esperó per Òscar. Òscar perfectament obre la pilota a la banda dreta per Toni Belamazán, que provarà la centrada amb la cama dreta. I arriba el segon gol del Barça, grandíssim gol, grandíssima jugada del Futbol Club Barcelona i el gol de Figo, 0-2. El Barça que està fent un partit perfecte, aguantant els minuts en què el Betis estava assetjant la porteria de Busquets, sortint al contraatac i perfecte. Aquí veuen la jugada repetida, com Toni Belamazán fa una centrada amb la dreta precisa, perfecta, cap al cap de Figo. Haro que fa una mala sortida i Figo que pica la pilota al fons de la xarxa de la porteria del Betis. Betis, almenys serà Estossi qui intentarà marcar la porteria del Barça. Fa el xut per ras, esquivant la tanca defensiva i molt. Mazán, que fa la passada en profunditat, intentava arribar Juan Carlos Moreno, recupera el Betis. Però torna a agafar la pilota Roger, que busca el xut amb la cama esquerra i pilota el travesser. Quin gran xut de Roger! Quin gran xut de Roger des de 40-45 metres. Aquí veiem repetit el xut amb la cama esquerra. Hard del Betis, 0 per part del Barça. Aquí es veu, aquí es denota la possessió absoluta de la pilota que tenia el Betis. Segueix l'atac del Betis. Molt bé, Alfonso intentava el xut amb la cama dreta. Finalment la pilota que s'estava... Un gol Ivan de la Penya, que no se l'han de perdre. Ens veiem, fins ara. De nou ens trobem a l'Àlbum d'Or, el partit que enfronta el Betis i el Futbol Club Barcelona. Han pogut veure una primera part excepcional pel que feia a l'efectivitat del Barça. Comença la segona part, Betis 0, Futbol Club Barcelona 2. Ataca el Betis, és Òscar Arpón qui intenta fer una vaselina. Carles Busquets ben col·locat, 3 o 4 oportunitats. Ha aconseguit fer 2 gols i amb un xut impressionant de Roger, que s'ha estavellat al travesser. És el Barça que intenta allunyar el perill de la seva porteria. Juga el Betis per la banda dreta. Aquest és Òscar Arpón. Fa la centrada al punt de penal. Arriba Pierre i marca el primer gol del Betis. Ha arribat el primer gol del Betis després d'una bona jugada del conjunt bètic. La centrada d'Arpón. Aquí ho heu repetit amb la cama dreta perfecta a la frontal de l'àrea petita de Carles Busquets. Pierre que guanya en el Sala Belardo. I finalment que el Betis aconsegueix el primer gol del seu equip, Betis 1, Futbol Club Barcelona 2.
estàvem dient que el Betis dominava absolutament el partit pel que feia la possessió de la pilota. Havia moments en què el Barça estava completament arreplegat a la seva porteria. Tot i això, la defensa estava molt segura. Nadal, Abelardo, Sergi i Albert Ferrer estaven molt bé, estaven molt segurs, estaven fent relleu. Refusa la defensa bètica. És el Betis qui juga. Òscar Arpón canvia la pilota a la dreta per Alfonso. Alfonso, que pot internar-se dins de l'àrea. Alfonso amb la cama dreta pot xutar. Demanen penal de Nadal sobre Alfonso i García Aranda, que no pita res. Alfonso, com dribla Nadal, i Nadal, que amb la cama dreta sembla que li pugui haver fet penal. Òscar, molt bé, Toni Balamazán ara entrant, pressionant Josete. Juga el Betis a la línia ofensiva del seu atac. Intenta Alexis la passada en profunditat a la banda dreta per Pieri. Patra la porteria de Jaro. Roger xuta amb la cama esquerra. I de nou la pilota al travesser amb el xut de Roger. Una altra vegada Jaro, que no podia haver arribat a la pilota. Darreres hi entra Josep Guardiola. Va jugar el Barça, és Figo que intentava fer la passada per Toni Balamazán. 1-2, intenta marcar l'empat. Entrada a la frontal de l'ara, petita, molt bé Nadal amb el cap, que refusa el perill. Ara en falta, el defensor del Betis, finalment. Jugada perillosíssima del Betis. Eren Sabas i Alfonso. Cruyff, Toni Bruins-Slot. Intentava Roger sorprendre. Grande la Penya torna a obrir l'esquerra pel Barça. Fan que fa la centrada al segon pal. Allà l'espera Roger, que fa un xut fortíssim. I Jaro no pot controlar la pilota. Una altra vegada juga el Betis al minut 26 de la segona part. Recordem que el Barça està guanyant per 1-2 a l'estadi Benet i el Marín, quan arriba una altra jugada de perill del Betis. Des que el Betis ha marcat el primer gol del seu equip, el partit s'ha tornat més dur. És el Betis que ataca ara, és Alfonso que dribla Nadal, Alfonso que entra dins l'àrea, Alfonso que pot xutar, i Albert Ferrer perfecte. Un Figo que està desesperat perquè les pilotes que l'arriben no són en condicions, i ha de lluitar amb Vidakovic. Jugada de perill del Betis una altra vegada. Aquest és Alfonso que intenta driblar Carles Busquets, i molt valent, se li ha tirat els per Sergi. Sergi endarrereix la pilota per Roger. Roger li torna a la banda esquerra. Sergi fa un retall perfecte. Sergi s'intenta dins l'àrea. Arriba el gol, arriba el tercer gol del Barça. Arriba el tercer gol del Barça després d'una jugada fantàstica de Sergi, d'aquest home que estem veient ara. Una jugada perfecta. Aquí veiem el retall, que li passa la pilota per sota les cames del defensor bètic. Sergi que puja el cap, Sergi que mira, Sergi que fa la passada de la mort, i arriba el tercer gol del Barça. L'ha fet Celades, perfecte. Aquí el veiem com rep la pilota de Sergi, creua la pilota amb la cama dreta a l'esquerra de la porteria de Jaro. El Barça que al minut 81 de partit fa el tercer gol i es distancia més el marcador. Perfecte el Barça. Juga el Barça, aquest és Ivan de la Penya. Ivan de la Penya fa una passada en profunditat perfecta. Aquest és Toni Balamazán i aconsegueix el quart gol del Futbol Club Barcelona. Perfecte el Barça ara, en tres passades, en només tres passades, el Barça ha aconseguit marxar des de la pròpia defensa fins a la línia de gol del Real Betis. Aquí veiem la jugada repetida. Molt bé, Toni Balamazán, que pot aconseguir el quart gol del Futbol Club Barcelona amb la cama dreta, passant perfectament la sortida de Jaro, del porter del Betis. Perfecte el Barça. Una jugada que havia sortit de la pròpia defensa d'Albert Ferrer. Una passada cap a Ivan de la Penya al mig del camp. Ivan de la Penya, que aixeca el cap, veu que més. És Toni Balamazán a Molías. Toni Balamazán, que intentarà fer la centrada. Endarrereix cap a Ivan de la Penya. Ivan de la Penya, que fa un retall, intenta el xut amb la cama esquerra, i la defensa del Betis que pot... Guardiola per Figo. Figo, que es dona mitja volta. Figo, que fa la passada per Roger. La pilota és bona. Roger, que s'interna dins l'àrea. Roger, que xuta i despeja Jaro. Arriba Ivan de la Penya, fa una vaselina i arriba el cinquè gol del partit. El gol que els havíem avisat. Aquest golaç d'Ivan de la Penya des de la frontal de l'àrea, que amb un barret, amb una vaselina perfecta, amb la cama dreta, bat Jaro. Després d'una bona jugada de Figo amb Roger. Aquí veiem la jugada repetida.
Luis Figo, que fa la passada en profunditat per Roger. Roger, que s'interna dins l'àrea. Aquí veiem amb la cama esquerra Haro, que encerta a refusar el perill. Però Ivan de la Peña, a la frontal de l'àrea, para la pilota, aixeca el cap. I amb aquesta vaselina perfecta per l'esquerra de la porteria de Haro, aconsegueix el cinquè gol del partit. El cinquè gol del Barça. Betis 1, Barça 5. Aquí veiem l'alegria dels jugadors del Barça, d'Ivan de la Peña. Nosaltres també ens anem despedint i els esperem a les pròximes edicions de l'Àlbum d'Or. Moltes gràcies per l'atenció i fins una altra.